Em trobo a la tercera planta, és on tenim a les persones ingressades amb Covid positiu i ara comença la meva nova tasca. Serà dins del projecte de Connecta Emocions. Aquesta és la meva eina de treball, molt important aquests dies. És la tablet amb la que establirem les videotrucades i així els nostres pacients podran mantenir una conversa amb els seus familiars. Un poquito más. Dile que sí, que tú eres fuerte, ¿verdad, Dulce? Ya, si no fuera fuerte, ¿Verdad que sí? Hombre, con tantos hijos, nietos, bisnietos, madre mía. pero... Y yo ¿Te también... cuidamos? ¿Te cuidamos bien, Dulce? Sí, Dice, ¿qué voy a decir si la tengo al lado, no? Falten uns minuts per les 6 de la tarda. Avui acaba la meva jornada. La cara una mica marcada per la mascareta, però gràcies a les màscares que ens van donar doncs no hem de patir les ulleres que fan més marques. Un dia molt profitós, moltes videotrucades, moltes reunions familiars online i això només amb l'esperança de que avui queda un dia menys.